a continuació us explicaré la fitxa. El nom complet és Òbvio. Aquí ho veiem, una imatge. Primer que ho porto cantant, cor de Ferran. Imatges d'un violí. Aquí tenim un violí amb el seu arquet. El violí sol. I posar dins el seu estuig. Descans del violí. Bé, aquí tenim les celletes, que connecta el batedor i el mànec amb les clavilles que serveixen per afinar-lo. Tot això, tota aquesta zona és la tapa. Llavors aquí tenim els calats, que és per mostrar això. Les cordes. Llavors aquí tenim el cordal. La mantonera, que serveix per penjar el cap. El puntet. I bueno, altres coses. Bé, a continuació us explicaré l'història del violí. Què és el violí? El violí és un instrument de corda ferrada, concretament el més agut de la seva família. Altres membres de la seva família són la viola, el violoncel i el contrabaix. Bé, la història no us ho explicaré tot perquè és una mica llarg. Precedents d'aquest instrument es troben en moltes zones del planeta. Els més rudimentaris del passat del violí són els arcs, també es pot trobar l'arc, i la família Hubin. L'origen del violí de les instruments europeus per la primera es troba en diversos instruments portats a Europa pels arbres. I en concret, per al piano. Bé, l'evolució de l'arquet, l'arc ha patit moltes modificacions, ara el teu actual, des del segle XIX, se li va donar una curvatura que abans no tenia, ja que fins i tot era concau en un dels primitius. L'arc té una manera específica de sostenir-lo, amb el dit petit rotó sobre el pet i el dit gros dins del forat entre el pat i el pit. Aquí tenim la primera. La Vanessa Maenessu és una compositora de violí molt bona i escoltarem un fragment d'una cançó que es diu Una fantasia de violí durant el concert. Thank you.
Thank you.